Pensam que la constitució d'aquesta Fundació Impulsa Balears és important per tots els ciutadans, és un exemple més de col·laboració públic-privada i el que volem és anticipar-nos a les circumstàncies, anticipar-nos en els fets, de manera que qualsevol circumstància negativa que pot venir en el futur tinguem nosaltres els coneixements, la informació i també la presa de decisions anticipada de lo que pot venir. En aquest cas, sempre la iniciativa privada de Balears ha demostrat el seu lideratge, ha demostrat la seva capacitat d'internacionalització i, sobretot, ha demostrat la seva capacitat de superar els problemes, des de dècades i en qualsevol indiferents problemes. Jo crec que aquesta col·laboració pública-privada entre la iniciativa, l'experiència, l'emprenedoria i el coneixement de la iniciativa privada i la capacitat legislativa i normativa de l'administració pública donaran a la nostra societat més oportunitats i sobretot amb un fet que nosaltres sempre hem dit des del primer minut i que se demostra en la presa de decisions. Necessitem ser més competitius, necessitem tornar a liderar i recuperar aquelles posicions en el rànquing de producte interior brut i de capacitat de negoci que tenien les Illes Balears. Jo crec que aquest és el camí. Sabeu que en les reformes i decisions anem per aquest bon camí. Sabem també que queda molta feina per fer, però sens dubte la col·laboració pública-privada ha estat un punt clau en la millora de la situació econòmica en general a les nostres illes. Tota la il·lusió del món, amb tota la humilitat de saber que queda molta feina per fer, però tota l'experiència i l'expectativa que si ho feim junts, m'ho anirà millor a tots. Moltes gràcies a tots.